Quins ho havia de dir, eh? Noia, que tinguéssim el sol de cara. Però aquí davant ja tenim el cim, no? Aquest és el cim i el llarg d'allà, si el tenim estant aquí. Sí. Deixar que s'ho val, eh? Sí. Això a l'hivern tot nevat, eh? També n'hi prou per a neu. Per fi, al cim! Ja hi som! Jordi, ho hem aconseguit, eh? No sabeu? Una vegada més, gràcies, Jordi. No sabeu? Yes. Molt bé, molt bé, Jordi. Coquilo. Com estic, Joan? Venga, hombre, venga. Madre mía, esto sí que... Esto que sí, sí que es un calvario, nen. Oh, va, vinga. Molt bé, eh? Costat, però hem arribat. Ara toca baixar, eh? Ara toca baixar. Sí.
con la cresta. Bueno, i tots aquí ja a punt d'arribar als cotxes. It was always you.